El nivell de despropòsit que s'ha assolit amb aquest afer del soroll és de tal magnitud que la veritat és que no sé ni per on començar, així que començaré pel principi i per l'origen de l'assumpte, que no la causa. L'origen de l'assumpte són les entitats juvenils i culturals que organitzen coses, de vegades coses de molta envergadura, on s'hi juguen la pell a canvi simplement del benefici col·lectiu, i l'origen de l'assumpte és que darrerament algunes veïnes de Vilanova s'han anat queixant que aquestes coses els provocaven molèsties. Aquest no és un tema nou. Fa uns dies la cantant vilanovina Carla Barroso deia en un escrit que publicava a internet que ens enfrontem al virus del torracollons, que és un virus que ha existit sempre, a tot arreu, però que mai havia amenaçat la nostra ciutat com en aquests últims temps. Perquè d'episodis de conflicte n'hi ha hagut molts en els últims anys i més que n'hi haurà. Alguns han acabat bé, si més no s'han salvat els mobles, d'altres no han acabat bé i algunes d'aquestes coses que s'organitzaven ja no s'organitzen o bé han perdut la seva essència. Què ha passat, doncs? Doncs ha passat que al mes de març uns d'aquests veïns van guanyar un judici i ha passat que el govern d'aquesta ciutat ha reaccionat amb por, amb pressa, sense estratègia i sense sinceritat. La qual cosa ha posat, i està posant encara, en perill moltes d'aquestes activitats i al cap i a la fi un model de cultura feta per i des de les entitats, que dona singularitat a Vilanova i al qual nosaltres no volem renunciar. Al ple del mes de maig es va aprovar inicialment aquesta modificació, a la qual vam votar a favor perquè enteníem que contribueix a blindar algunes de les activitats culturals que es fan a la ciutat, però ja vam avisar en aquell moment que el problema té molt més abast i que presentaríem al·legacions. En vam presentar, efectivament, i també, com ja heu dit, vam presentar-ne el veí que va guanyar el judici i la coordinadora d'entitats. La coordinadora, a més, com comentava l'Adelaida, va fer l'esforç de pagar un informe jurídic d'interpretació de la sentència i del marc legal vigent que avala les seves al·legacions i suggereix accions de futur. Amb quin objectiu? Doncs amb l'objectiu de donar més seguretat jurídica als actes culturals periòdics i als extraordinaris que s'organitzen a Vilanova durant tot l'any i els que hagin de venir en el futur. És a dir, com deia l'Adelaida, anant més enllà de les seves estrictes responsabilitats, la coordinadora es gasta uns diners per fer la feina que l'Ajuntament hauria d'haver fet l'endemà de publicar-se la sentència i abans de tirar endavant modificacions de l'ordenança o canvis de criteri que n'hi ha hagut en l'atorgament de llicències als festivals culturals. Ara ja sé que ens diran que el govern tenia uns informes propis, que aquests informes anaven en un altre sentit, etc. El que ja ens han dit a nosaltres i a la coordinadora cada cop que hem parlat d'aquest tema. D'acord. Deixem això a banda i situem-nos en el moment en què el govern rep les al·legacions de la coordinadora, l'informe jurídic encarregat per la coordinadora i les nostres al·legacions. Els tècnics s'ho miren els regidors. En principi sembla que les al·legacions de la coordinadora són bones i estan molt ben fonamentades, o això diuen, però no les accepten. L'argument ja l'ha explicat el Gerard abans. Volem fer servir aquest informe i aquestes al·legacions per fer una revisió a fons de l'ordenança i per fer una nova ordenança d'activitats culturals. Doncs deixant a banda que aquesta última proposta, la de la nova ordenança, és una proposta que sorgeix de les mateixes entitats i estaria bé que ho reconeguessin i que no s'apropiessin de la idea com si hagués estat iniciativa seva, deixant de banda això i que és obvi que les entitats i altres sectors de la ciutat hauran de participar en aquesta possible nova ordenança, estem parlant d'una promesa a futur que tant si es materialitza com si no ens deixa un panorama en els propers mesos en què se seguiran organitzant activitats i el lògic seria que l'ordenança que ara mateix tenim i que estem intentant aprovar estigués el més ben redactada possible per evitar futurs problemes. Doncs aquesta lògica el govern sembla que no l'aplica. El raonament que fa és gràcies per l'informe, el farem servir més endavant, però ara de moment l'obviem i fem el que nosaltres havíem proposat. Un petit canvi en el punt 5 de l'ordenança i prou. I no patiu que més endavant ja us tindrem en compte, ja treballarem colze a colze i ja tindrem una ordenança que serà pionera a Catalunya. A veure, una de dos, o la decisió del govern no ha estat gaire raonada, jo entenc que sí, però ja a aquestes alçades ja dubto de tot, o bé ens volen vendre tant a nosaltres com a la coordinadora gat per llebre. Jo sincerament tinc la sensació, i evidentment és una sensació molt personal, que de vegades el govern menysté el nostre coeficient intel·lectual i que sobrevaloren la nostra ingenuïtat. De veritat es pensen que aquest argument ens el creurem? Es pensen que després de tot el que ha passat, tots els esdeveniments que s'han anat succeint al voltant d'aquest tema, ens creurem que ara el govern té una estratègia?
Doncs deixin dir-los que no ens ho creiem i que als nostres ulls aquesta actuació només té dues explicacions possibles. O bé, de nou, el govern actua per por de les amenaces de l'advocat, com ja ens han comentat, o bé no vol reconèixer, acceptant aquestes al·legacions, que la seva actuació fins ara no ha estat encertada. I per què ho dic, això? Perquè incorporar aquestes al·legacions i deixar clar que el límit de 85 decibels famós que estableix l'ordenança és aplicable només a activitats extraordinàries i que per les altres, les que estan vinculades a festes populars, es pot sobrepassar aquest límit, és reconèixer, per exemple, que el tinglado s'hagués pogut fer a la plaça de les Neus i que ens haguéssim pogut estalviar les tensions i maldecaps que s'han generat al voltant d'aquest afer. Incorporar les al·legacions, segons el govern, també és exposar-se a que l'advocat del veí del FAR impugni l'ordenança. Deixant davant del fet que l'ordenança, tant aquest article 16 com qualsevol altre, es pot impugnar en qualsevol moment, l'advocat de fet ja ho hagués pogut impugnar si hagués volgut, ens estan dient que aquestes al·legacions presentades pel veí del FAR, que segurament ha escrit l'advocat, aquestes al·legacions que estan formades per un matxembrat de captures de pantalla, notícies, fotos i demés, van a alguna banda tenint a l'altra mà un informe jurídic d'un prestigiós despatx d'advocats que avalen el redactat de l'ordenança i que ha estat pagat per la coordinadora. Nosaltres ja ho vam dir en el seu dia i ho tornem a repetir. Estem convençudes que els actes culturals periòdics i extraordinaris que es fan en aquesta ciutat es poden seguir fent en el marc legal vigent, respectant, evidentment, els requisits que estableix la llei. I, per tant, no ens fa cap por l'amenaça d'aquest advocat. En definitiva, i amb això acabo, constatem un cop més que el govern no en té cap d'estratègia en tot aquest afer. No estem d'acord que no s'acceptin les al·legacions de la coordinadora perquè estan ben fonamentades i permetrien fer els actes culturals amb més seguretat i per tot plegat ens abstindrem en aquesta votació. No votarem en contra perquè volem que tiri endavant la modificació proposada pel govern i també vam votar a favor en la votació del mes de maig, però no votarem a favor en aquest cas perquè estem perdent l'oportunitat de blindar més l'activitat cultural.